Ja m'ho semblava que em miraven. Sembla que estic fent una bànova, oi? Doncs sí, efectivament, estic fent una bànova. És mona, eh? Senzilla. Té això aquí... Se la volen apuntar? Va, ara tanco el punt que estava... Ah, sí. Sí? Tres pilonets. Clavo, oi? Punt pla. Veus? I... altre cop, tres pilonets. És facilíssim. Aire, per això estic tan enamorat de vostè. És tan tranquil·la, tan reposada, tant com tothom. Això sí. I miri, me l'estimo tant que si es decideix a casar-se amb mi, estic disposat a donar-li tota mena de facilitats perquè cometi adulteri. Oh! Però si em dóna facilitats ja no té gràcia, eh? Ah, no? No. Quin paper? El paper de nuvi. Que no ho saps, que ens estimem? Mira com se les espolsa. I ell li fa una veu més dolça que la xarop de Poncem. Bé, prou burles. Què es mereja? No vull tantes llibertats. Déu us faci uns bons casats. I no veieu que és enveja. Vosaltres deixeu-la dir. Com que ella ja es veu pensida, per això s'escarrassa i crida. És enveja, esclar que sí. D'un quant temps aquesta banda només vius per criticar. Si aquella et guanya de man la feina o la vianda, si l'una té més clients o l'altra té més pel·lica, tu comences la música de les ungles i les dents. I quan l'enveja t'apreta, el que fas ja és prou sabut. La deixes com un drap brut i et quedes tan satisfeta. I es pot saber de què crides? De sentir-te aixecar el gall. Ja t'has mirat al mirall, senyora canta mentides? I té tota la raó. Perquè em veus galantejada. Perquè aquest jove m'agrada. Perquè és ben fet i és senyor. Perquè m'atipa una vida que no dona per lluir. Perquè faig el meu camí i escolto la sort que em crida. Em veus tu, escarrianius. Em dones la mitja volta amb la teva poca solta i del meu amor te'n rius. I quan jo sigui senyora i no sigui del teu braç, veurem si també riuràs i esmolaràs l'estisora. Que tu siguis? Està clar. Heus andat per escudella. L'Antònia se'ns torna vella. Nois, no em feu enraonar. Si t'ha caigut com un tro, que ja deixi la parada. Acabem d'una vegada. I ara parlo de debò. Tinc més anys que tu, minyona, m'ha vagat de fer l'ull viu. I puc dir-te que en sé un niu del que passa a Barcelona. He fet ballar nois polits tants com et dongui la gana. Com Déu mana i com no mana. Llargs de bossa i llargs de dits. I encara si jo ho volia, no em manca verd ni madur per deixar-te curta a tu i a tota la companyia. Però en lloc d'un mal repòs de perruquer i de modista, m'estimo més ser florista de la Rambla de les Flors. Perquè jo aquestes parades les he vist passar i canviar. He vist d'avui a demà 30.000 desenganyades. I senyors de compromís i regidors amb la vara. I noies baixant la cara sense ni així de penís. I ara veig com s'atureja el cap enfaristolat. I el que et tinc és pietat en lloc de tenir-te enveja, l'honor. També pot ser que gastis roba molt fina, que facis la dansarina i et diguin que ho fas molt bé. Però és més fàcil encara que després d'aquest i aquell, quan ja no et surti el vermell damunt la pell de la cara, quan vingui el que sol venir i guaitis l'ocell que et vola i sentis que et trobes sola i que has errat el camí, potser amb la por dins del cos i una mica més gastada, tornaràs a la parada de la Rambla de les Flors i escoltaràs la Isabel com te'n serveix una lliura de despit i de somriure tot embarnissat de fel. I quan sentis que ressona la misèria al teu replà, potser t'hauràs de fiar dels braços d'aquesta dona, que vol anar tirant del tros i no perdre el món de vista, s'acontenta sent florista de la Rambla de les Flors. Mireu com se despentina. Quins crits i quina calor. Ja es pot guardar aquest sermó a dins d'una paperina perquè això que ha suposat i tota aquesta amenaça ja comprendrà que no passa si jo li faig de costat. I riu-te'n de les brometes. Te respon del compromís un home que es diu Lluís, que té vergonya i pessetes. El compromís. Vaja un pes que fa el nom i la figura. No ho veu, que és una criatura i que no respon de res? No posi aquesta carota i no sigui gamarús, que potser el senyor Benús li birlarà a la xicota. Que si ella està per vostè, quan s'hagi acabat la poma, ja li dic que farà broma, traginant la coll i bé. I quan ell esperarà aquell que estima i no abusa, vostè sortirà amb l'excusa del papà i de la mamà. I amb paraules i amb esperes la plantarà a mig camí i farà el conill porquí, com fan tots els calaveres. Prou, Antònia! Està molt bé. Ara ja he quedat tranquil·la. Pren una tassa de tila pels nervis. Ja la prendré.
I tu no et constipis, nena. Si calles, em fas favor. Del nom de la Leonor, la Rambla n'anirà plena. I ara vine. Passi-ho bé. Sí, anem. Prou, bravata. Convidi la xocolata, que això costa poc diner. És que no te'n pots estar. Tu cuida't de la parada. Bon dia, món, que ets descarada. Sí, mira, això va com va. Com que ella és tan santa i pura, com que ella no ha fet mai res. Esclar que no, no n'he pres de la teva confitura. Què vols dir? Que potser bada. M'agraden els dits ben nets. Jo no porto recadets, com fas tu moltes vegades. Saps tu? Tinc ulls i nas. I jo tinc ulls, nas i orelles. I veig de lluny les parelles agafadetes del braç. És per mi que ho deies, vida. Que no hagis de baixar el front. Jo sé un tal Don Ramon. Que m'obsequia i que em convida perquè és delicat i és fi. I a mi el seu tracte m'agrada. I avui vindrà a la parada. Com ve cada dematí. I si és que ara tu refies d'inflar el gos i fer els gegants, ja estic curada d'espans. Vols dir que no tens manies? Vull dir que poques paraules. I a la Rambla i allí on cal puc anar amb el cap més alt que totes les gatamaules. O bé que fou feliç, si així convé a la circumstància. Madame sol explicar com va conèixer un príncep rus. Madame, d'això em fa ús i abús. Madame, passeja els ulls amb un posat massa histriònic. Madame, fins al matí passeja el seu insomni crònic. Madame, és una lady empaltada de bagassa. Madame, potser em fa un gran massa. A mi també m'agrada patir, per això estic aquí al damunt. Sí. No, no, va. Lo meu és vocació, eh? Lo vostre també una mica, eh? Allà penjats, aquí pinyadets, sí que en teniu. Sí. No, lo meu és vocació perquè em ve de família, saps? Això del cabaret i del teatre, sí. Em ve del meu besavi i del meu avi. El meu avi també feia teatre, eh? Feia moltes que cabaret i sarsuela. Amb la meva iaia van formar companyia, saps? I se n'anaven per als pobles. Feien bolos, que se'n diu, eh? Sí, ui, duien un repertori preciós d'aquella època, ui, mira, duien la mà de mico, la grapa de ferro, el far maleït, la mort civil. Oh, eren precioses, de veritat, eh? Magnífiques funcions. Sí, ah, perquè ells anaven en els bolos, en els pobles, i no feien la comèdia i se n'anaven cap a casa. No, no, s'hi quedaven un quant temps. Sí, perquè feien més coses, saps? Mira, feien que ensenyaven a llegir i escriure en català a la gent que en volia aprendre, saps? Perquè llavors no n'ensenyaven enlloc, eh? No. I el meu iaio sabia dibuixar molt bé i pintar i es feia els decorats, eh? Llavors què passava? Que en l'Ateneu del poble la sanefa estava una mica escrostonada, pam pam, els hi arreglava. Entens? Que en la capella aquell sant sembla que l'ull ja no li anava, pam, també els hi sabia arreglar. Sí, i els estimaven molt, molt, eh? Molt, els deixaven quedar, dormir als pallers, allà on fos, escolta, molt els estimaven. Sí, ai, m'hauria agradat anar amb ells, anar amb mi. Oh. Però jo quan els vaig conèixer ja eren molt grans, saps? Ja no s'hi dedicaven. El meu iaio llavors treballaven allà a l'Isma Líber. S'estaven amb un Cadi Reixac, eh? I només aquelles diades que reuneix tota la gent que no es pot veure. Com se'n diu d'això? La família, eh? Sí, saps allò quan les cunyades es troben i diuen «Ai, com se t'ha fet aquesta criatura?» «Oh, sí, ja veig que tots estem igual». Sí. Doncs llavors sí, eh? Les tietes i tothom «Va, iaio, recita, tiet, va, home». I ell «No, no, nenes, perquè jo ja no m'hi dedico». Però veies que sí. Que en tenia ganes, saps? Es veu que aquest ofici, no es pot deixar així com així, es veu que mal ha guanyat rei, eh? Ell sempre seia al cap de taula en les diades, eh? Hola, puc seure, oi? Sí. Penso que t'aixafo. Ho és igual. Li és igual. Doncs ell seia al cap de taula, oi, amb la neula, el que havia quedat. Ah, perquè a casa meva, quan acabaves de menjar, havies de dir, avi, que em puc alçar. I l'avi deia, tu has acabat tot? Sí, bon profit, bona minyona. I pam,
Ens alçàvem, ens ensenyaven modus. Sí, pel que ens va servir, oi? Doncs ell es posava així, així per recitar, tal com em poso jo, eh? Ah, perquè deia uns versos preciosos, escolta, deia el plor de la madrastra, la mort civil, perquè se quitó Juan de la bebida, el embargo, oh, eren magnífiques. N'hi ha una que jo la tinc mitja engiponada, saps? Però com que tots són morts, pobrets. No els hi puc preguntar com feia. La farem com sigui. Per què us en feu el càrrec? Feia així. Amb ella i jo ve a passar per lo que se m'acut ara, perquè es diu que és l'atzavara, l'enamorada del mar. I tothom, xxxt, calleu, que el iaio recita. Diuen que va néixer un dia en els sorrals d'una costa, quan anant el sol a postes un raig la lluna es tenia, i que al veure-la brillar amb diamants i argent, com ara, del mar la pobra atzavara es va al punt enamorar. Llavors totes les tietes plorant. Sí, perquè ja se la sabien de l'any passat, saps? Llavors la lluna gelosa per los marges terra endins va tirar-la i encara era planta ufanosa, res un orgull abatia, que verda i forta creixia perquè veia un xic de mar. Sortí la lluna, va creure que devia entrar-la, encara ho va fer, i l'atzavara morir quan mar no va veure. Per això dic que em ve a matar aquí de ma pàtria, ma llunya. Jo haig de veure Catalunya com l'atzavara en el mar, i l'haig de veure perquè com d'ella enamorada jo ma pàtria endogalada estimo amb amor i fe, i no crec que hi pugui haver cor, honor, valor ni seny on no es vegi el Llobregat, els vells cims del Montserrat i els blancs turons del Montseny. Apa! Ja hi era, oi, quan jo he entrat? El... Sí, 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 estava sonant. Ai, ara em sap greu, tu. Sí, perquè fa lleig. Fa lleig, jo a l'entrar havia d'haver dit i m'acompanyarà el mestre Josep Lluís Soler! Deixeu-ho estar, perquè ara ja hem quedat malament tots, eh? Sí, sí, ell riu, oi? Però és que no em pot veure, no. Em té com l'oli de bunyols, una cosa. No, però jo tinc una clau, saps, per fer-lo funcionar. Veràs, ara ho farem. Play a game, Sam. Oh, yeah. Ja està, ara ja no pararem tota la nit. És dura la vida i jo aquí consumint-me. Toca, fill meu, toca, que va de tango. Vaig conèixer aquest tenòrio a un cafè de patacada. Li vaig fer una magarrufa quan vaig veure'l tan sorrut. I ell va dir-me, no t'embalis, amb la veu enrogallada, tot clavant-me una trompada que em va fer un ull de vellut. Què tenia aquella bufa que vaig veure al paradís? I només quan em fum llenya sóc feliç, sóc feliç. Una mica la cotilla, que no s'ofegui. Ja, ja em sentiran. Vostè no s'entendreix, no es ruboritza, no ho sap? Que el pobre ja no és cap valent? Consolació, no em facis més la guitza, que no ho veus, que m'estàs comprometent. Senyora, sento veure l'exaltada. El seu marit és tot un cavaller. I jo no vull bolets a la parada. Per això prou crits, mestressa. Ho entén bé? Si ell vol fer el maco amb el barret de copa i a vostè el seu marit no la convenç, porti la casa i doni-li una sopa i clavi-li una surra, com els nens. Quina vergonya, anem-se'n de seguida. La feia descarada, però tant. Consolació. I llogui-li una dida. No te n'adones que m'està insultant? Puiggròs, contesta. M'està bé, parasa. Demanaré el divorci. M'està bé. Jo l'abogada me la rento a casa, però no faig escàndols al carrer. Consolació, la broma dura massa. Ho sento per vostè, senyor Puiggròs. Puiggròs, aquesta dona m'amenaça. Escolti. Això és la Rambla de les Flors, i és de tothom. Les persones tristes i les alegres, del torrat i el cru. I la Rambla també és de les floristes, i és més del nostre cor que de ningú. I no som ni donotes ni dimonis,
el que vostè s'empesca amb els seus crits. Ni plantem d'esgarrir a matrimonis ni ens dediquem a engalipar els marits, sinó que aquí aguantem tot el sant dia. I amb les flors que ofereix la nostra mà hi portem el perfum i l'alegria i ens hi guanyem honestament el pa. Els borinots ens xiulen a l'esquena i els desvegats hi gasten al matí. Senyora, cregui que tenim prou pena. I si els fem bona cara és perquè sí, és perquè hi ha molts rams a dins del cossi. I hem de somriure el murri i el taujar. I una cosa, senyora, és el negoci, i una altra el que vostè ve a suposar. I a l'hora prima de plegar i de geure, recollim més tristeses que diners. No fem mal a ningú, s'ho pot ben creure. Nosaltres som floristes i res més. Prou sentir-la. Estàs massa calorada. Senyora, no s'ho prengui malament. I ara em sap greu de veure-la enfadada. Potser ha estat una mica impertinent. I tan impertinent. Perquè són coses que a una l'afecten massa. Però em dol que es disgusti. No vol aquestes roses. Les hi regalo. Gràcies. No les vol. Veu que té mal geni, la senyora. Anem, Puiggròs. Anem. I bon camí. I res, disposin d'una servidora per tot el que els hi pugui convenir. I accepti que la convidi amb el que hi penso guanyar, perquè ho paga el seu papà. O el minyó se'n va presidir. Tot això que vostè intenta no ho tinc entès ni sabut, però vol dir que no és brut. No és molt net, però alimenta. Són coses que es paguen cares, no es pot ser tan gamarús. Sí, ja ho veig, senyor Benús, que vostè és un gat dels frares. I li prova aquest paper d'anar estirant la cordeta? M'hi ha fet una fortuneta. Que li permet? Quedar bé. S'ha de saber on crema el foc, s'ha de ser una mica fura. Així vostè fa la usura. Oh, veurà. La usura tampoc. Vist de combinacionetes i em fa goig collar els estrets. M'agraden certs negociets. I protegir, senyoreta. Oh, només treure'ls-hi la nyonya. Fer d'enamorat, d'il·lus... Ja li dic, senyor Benús, que és un gran poca vergonya. Jo el primer contacte que vaig tenir amb la poesia va ser de molt menuda, però era... els versos que recitaven els meus avis, el primer que vaig sentir, i de molt petiteta me'n vaig aprendre fragments que encara recordo. Recordo la meva àvia, que en lloc de dir vés i no triguis gaire, Isabel, la teva mare se'n va rosar i tanca la porta en clau, no t'encomani la febre a la plaça de Sant Joan. Que si ara calles minyona no hagis després de parlar amb la veu avergonyida i tot el teu cor entelat, ni hagis de dir-me les penes, ni contar-me els teus treballs, ni arrepenjar-te els meus braços quan ja sigui massa tard. Aquí em tens. Què t'ha passat, Roser? En comptes de posar-te ben bonica per veure el nuvi i per demorar l'esquer. Perquè l'any de polir aquesta galta i perquè tot anés com ha d'anar, la germaneta diu que està malalta. I ni l'escolta, ni se'l vol mirar. Bé, de primer, és una cosa digna fer-me quedar amb gràcia, com ja deu. Es pot saber, germana, a què resigna? Me'n pots fer 4 sous, si no et sap greu? Glòria, tu t'ho sergeixes i t'ho apuntes. Tot tu governes, tu, i et sembla just. Però jo ja estic tipa de preguntes i no contesto si no em ve de gust. Però un motiu més fort és el que em crida i el que m'atura. Veu aquestes flors? I aquesta rambla? Això és la meva vida. Això és el meu orgull i el meu repòs. Està bé que si vols jugar em toregis, com un albat, que em tractis com un bé, que amb el parlar picant fins em maregis i fins em facis creure qui sap què. Que després l'estupidesa meva m'empenyi en un mal pas i tu, a la fi, em dius que jo no faig per casa teva i em demostres que t'has rigut de mi. A tot això tens dret, però no passa aquest posat de nimfa i de virtut. Per ser comèdia trobo que ja és massa. Dient-me no quedava convençut. Perquè és tan clar com ara fa de dia. Un cert senyor que a mi m'és molt present, els nassos de tothom et protegia i es recordà de tu en el testament. I això és un cas. N'hi ha d'altres que s'expliquen. N'hi ha d'altres que explicava la Isabel. Calúmnies de les llengües que critiquen. N'hi ha d'altres que no venen a repel perquè la gent se'ls cregui que fan tropa. I un d'aquests altres és vostè. Jo. I tant. Sí, hi ha molts ximples amb barret de copa que es pensen que vostè és el meu amant. I en quant al cert senyor folrat d'armilla, aquell del testament, li tinc de dir que sempre em va mirar com una filla i com a pare es recordà de mi.
I no és comèdia, això, ni veus fingides. Ni és de virtut esquerpa el meu posat. No tinc necessitat de dir mentides. Sóc prou fresca per dir la veritat. Perquè em rento la cara i em pentino. Perquè els homes em diuen que faig goig. Perquè els guaito de lluny i els endevino. I dono per la veta el que és més boig. Perquè per afanyar-me l'escudella, amb el maco que planta d'esmolet, com que tinc cresta de gallina vella, no em ve d'aquí tirar una mica al dret. I aturo l'ensucrat que se'm desboca amb tres granets de pebre que són d'or. Però el que dic no em passa de la boca. I responc del que em passa dins del cor. Per tot això s'ha fet una gran crida. L'Antoni és una boja per fermar. Que no ho saben, que jo em guanyo la vida? I hem de fer bona cara, hem de callar. Hem de riure i tapar-nos les orelles i fins dissimular el mal de queixal. I fer veure que no ens tornem vermelles quan els colors ens cremen aquí dalt. És fàcil calumniar. Qui és que no gosa? Però que em mati Déu Nostre Senyor si és veritat el que vostè suposa i si jo no tinc tota la raó i no me'n vanto, sap? No és ni prudència, ni covardia, ni el que puguin dir. És perquè a mi m'agrada la decència. Sóc poca cosa. Però sóc així. I cregui'm que la seva rialleta i el seu parlar groller m'han fet molt mal. Perquè els altres, venussos i genteta, poden pensar el que vulguin, m'és igual. Però vostè, què li diré? El tenia per més bona persona i més seré. I em semblava que em feia companyia. Sé que sóc poca cosa per vostè. Però una també s'il·lusiona. Potser no m'entendrà això que li dic. Quan el veia venir a passar l'estona, jo me'l mirava com a un bon amic. Com un que, si ara parles o ara calles, no et té per una màquina només que va venent les flors i les rialles, sinó que hi veu alguna cosa més. Una dona comprèn que és molt sentida. I encara que no sigui del seu braç, com que ha rebut molt poc d'aquesta vida, sap agrair que algú li faci cas. I no precisament com carn de dona que pot posar-se a un preu, ni baix ni alt, sinó perquè té una ànima i és bona. Ara ja ho veu si me n'ha fet de mal. Antoni, m'has guanyat amb la teva arma. Mira si m'has guanyat que fins et crec. Tant que ni sols intento disculpar-me. He fet una bestiesa, ho reconec. M'has enganyat, ja ho veus. Jo et coneixia. O m'ho pensava. I he caigut del niu. Divendres, dia 13. És un mal dia. Sí, francament. El feia molt més viu. No. Sabeu que sóc un desgraciat subjecte. I si he fallat com a galant madur, i no ho dic per desfer cap mal efecte, avui, en canvi, estic content de tu. Gràcies. I ara, quan vingui, et faré nosa. Veuràs com els altres jafarders. El capdavall m'ha dit aquella cosa que aquí a la Rambla es pensen els demés. Fins els ceguets ho canten amb guitarra. Vols dir que això per tu seré un de tants? Potser amb una mica més de barra. No, Antoni. No cal que ens posem guants. Vostè mateix. Adéu. Serà molt trista la cara que em faràs quan tornaré. Serà la que fa sempre la florista. Doncs a reveure, Antònia. Passi-ho bé. Tots el mateix. I tu, bones mirades, aquest que és fals o que és més boig que un llum. Sort que les flors no són tan mal pensades. I t'aconsolen amb el seu perfum. Ho heu vist? La paraula fatídica. No m'abandonis. Amb aquesta paraula ens arrepleguen, donetes meves. Ens en fan de totes. Ells es guarden els millors llocs i els més ben pagats a l'exèrcit, a l'església, a l'administració de correus. I després, quan nosaltres ja estem ben decidides a tallar les cadenes,
ens miren amb aquesta carona tendra i ens diuen la paraula fatídica. No m'abandonis, prenda. I nosaltres què hem de fer? Els comencem a fer tassetes de poniol, freguetes al clatell, i au, animar-los, que és la nostra feina. No t'amoïnis, tresor. Si t'han destituït del càrrec és perquè et tenen enveja. Tu ets el millor. No t'amoïnis, ratolí. Si t'han tret les hores extres és que treballaves massa. Au, anima't, anima't, anima't. I a nosaltres qui ens anima, eh? Però que està molt bé i li sembla que va l'hora. I és per això, senyora Flora, que ha fet aquest mullader? Per això? I les impertinències de cada dia? Ai, senyor! Aquí hi ha un tal Santaló que només diu quindecències. A dalt, no dono dos passos que no s'alci una rajola i després el llit grinyola i són durs els matalassos de les candeles fan curt, passem la nit a les fosques i en el platillo hi ha mosques! Mosques, mira'm el que surt! Tots són crits, escàndols, rondes i de vegades pecats. I aquí estem acostumats a menjar les millors fondes. I sap, ni a mi ni a en Ventós no es poden provar aquests aires si veiem uns trinxeraires a la taula dels senyors. Per fer el nunci, cregui'm, lloguis. Què vol dir? Que prou trissagi. Sembla que ha dit que me'n vagi. Però jo et dic que no et moguis. Ja veurà. Escolti'm el so. L'hostal és a casa meva i tant si plou com si neva aquí dintre mano jo. I convido la parella i els poso el plat a les mans i m'enfom que els parroquians s'hagin de gratar l'orella. Perquè són pobres, quin món. I els que aquí paguen estada que els preguntem cap vegada si són lladres o el que són. Vostè amb tanta baterola i tants fums i tan brugit. Vagi, sabem quin bandit s'haurà menjat la cassola. I aquest va un xic estripat, no du la camisa nova. Però animat a tenir roba. I no és del tot mal plantat. I la noia esparracada que la mareja amb l'alè no és tan fina com vostè. Però és més ben educada. No la sentia, Ventós! Aquesta dona m'insulta, li faré posar la multa! Per mi, que me'n posin dos. Però Ventós, no la sents, contesta! Ventós, si goses. Jo, noi, amb les teves coses ja saps que no hi pinto gens. Si m'ha dit maleducada! Ja veuràs, un fal ull viu. I aquí fem molt bany lleixiu, quan s'ha de passar bugada. Me'n vaig! Vagi de puntetes, que hi ha malalts. Quins simplets! Si vol, recull els trastets i comenci les maletes. Ui, més valdria ser sorda! Això és la llei de l'emput! I compris un gos pelut, perquè el seu senyor no borda. Oh. Pobre Ventós, quina dona, quina creu, quin sofriment! Ai, maleeixo el moment que ens van tirar per la trona. No és res. Jo tinc por dels blaus. Ja es posarà més tranquil·la. Després li porto una tila i veurà com fem les paus. Em martiritza, m'esllume! I escolti, senyor Ventós, allò que li ha dit del gos... Ja he vist, que ho deia de broma. Naturalment. No s'hi cansi. Penso que hi haurà bolets. Li pujo tres borreguets i una copa de birranci. No, en Ramon, és que una servidora es pensa que potser s'ha trastocat. Un senyor com vostè i una florista com ara jo. Com ara tu? No sé, trobo un casament molt modernista. Un casament que no estaria bé. Parlo seriosament, no és bogeria. El que pensin els altres m'és igual. T'ho demano amb el cor. Alabat sia. Doncs jo també li parlaré formal. Jo no vull que la gent de Barcelona el prenguin per un conco empenedit que per recurs es casa amb la minyona. Jo no vull, don Ramon, que sigui dit. Ni per vostè ni ho vull per mi mateixa. Jo conec el meu braç i el meu carrer. Jo tinc un pit que em canta i que no es queixa i a tot arreu faig el primer paper, però el faig sent l'Antònia, la florista i res més. I comprengui'm, don Ramon, encara no he perdut el món de vista i si el lloc que em pertoca en aquest món. Vostè té parentela presumida que parlen de noblesa i senyoriu i jo no vull trobar-m'hi cohibida. No vull desentonar i caure del niu i exposar-me que algú em giri la cara. Conec la pell que gasten certs senyors. I ja veu, don Ramon, que sóc ben clara i que tinc un motiu prou poderós per agrair la dolça deferència i al mateix temps no poder acceptar. I jo parlo amb el cor i la consciència i li asseguro que no em vull venjar. Vals molt més tu que totes les parentes. I et pots riure de tot el senyoriu.
Si tu no saps per mi el que representes i no comprens quin sentiment tan viu després d'haver escoltat com plou i trona, m'obliga ara a ajupir-me al teu davant i dir-te si vols ser la meva dona. Antònia, tu per mi. No corri tant. Gràcies. Pel sentiment i la paraula. Per això que no havia escoltat mai. Potser jo fora digna de la taula d'un senyor com vostè i els altres, rai. Però un motiu més fort és el que em crida i el que m'atura. Veu aquestes flors? I aquesta rambla? Això és la meva vida. Això és el meu orgull i el meu repòs. Jo hi vaig néixer. Vaig ser-hi de menuda. I venent roses he arribat a gran. I ara que sóc un xic alta caiguda, si em treuen de la rambla, em mataran. Perquè aquí jo respiro un aire lliure. Pobre, però amb un rei a dins del cos. I no comprenc una altra llei de viure. Vostè sap què és la rambla de les flors? Hi ha més pelats que rics. Més gent guillada que gent amb el cervell apuntalat. I passa fum, neguit i terregada. I un món una miqueta estomacat. Un fa ballar el despit, l'altre la mona. Les noies tendres fan ballar-hi el cor. És la sala de ball de Barcelona. I el sol ve fer-hi de catifa d'or. La pela de taronja aquí no enganya. Tothom per relliscar-hi és admès. Venen de mar i venen de muntanya. Per entrar dins del ball no es paga res. De vegades la copla s'embarbussa i el ball s'infla de crits i crida fort. I entre xiulets i sabres i batusses s'engega una pistola i cau mort. Però és un any. I torna la riuada. I torna el ball gronxant-se amunt i avall. I tornen els ocells dalt la brancada fent tremaliadures de cristall. I les floristes amanim les toies. I els gossos fugen rosegant un os. I brillen les dents blanques de les noies davant les parades de les flors. Les parades vermelles. I un s'adona que aquest vermell molsut, divant i humit, és el color que dura més estona damunt el llavi fresc de Barcelona, que no es cansa de riure dia i nit. És tot un cel de blau i d'alegria, aquesta rambla meva. I em fa esglai pensar que puc deixar-la sols un dia. La rambla i jo no hem d'apartar-nos mai. I quan sigui una vella corsecada amb tot aquest cabell pansit i blanc, em trobaran al peu de la parada com si jo hi defensés la meva sang. I els que passin i em vegin sense vista, tremolant-me el pom dins de la mà, diran: guaiteu-la, Antònia, la florista, ja no pot cridar ni caminar. I xaruga com és, plena de noses i de dolors, encara té prou cor. Fidel a la parada de les roses, fins que la vingui a recollir la mort. I si jo penso així, no cal que vingui a tentar-me ni em pot commoure el pit per molta simpatia que li tingui. Per molt que li agraeixi el que m'ha dit. I vostè hi torni amb una veu sincera i amb el més noble sentiment desclòs. No ho veu, que no puc ser d'altra manera? Si sóc tant de la rambla de les flors. Tens raó. I és potser perquè m'estreba el perfum de la rambla com ningú, que he desitjat fer-te la dona meva. Perquè la rambla de les flors... És per això, pel teu cor de rosa viva, al costat del meu cor que he somniat, fer-te del meu amor reina i captiva. És per això. I el meu somni s'ha acabat. Tens raó. Hi ha més llum, més alegria, i la Rambla és un món més de debò. Que la casa i el llit que t'oferia, un pobre amic malhumorat com jo. Perdona'm altre cop. Perdona'm que hagi torbat per uns moments la teva pau.
No, don Ramon. Encara no se'n vagi. No vol que li posi aquest clavell al trau. I demà, i l'endemà que no el voldria. Un any, un altre. I fins que sigui un vell i jo sigui una vella. Cada dia. No voldrà que li posi aquest clavell. Cantautora, no sortiré al musical després de l'Àngel Casas. I ho tinc aquí. Oh, no podré examinar la societat d'autors, perquè la societat d'autors, quan t'examines si no fas totes les rimes al carrer, eh? Penseu que és fàcil? No és fàcil, no? Va, rimes amb ull. Eh? Bull. Ai, ara... Corull. Sí, amb ull. Eh? No, no és fàcil, no? Quatre, per això... El que jo vull fer és una cançó reivindicadora dels drets de la dona. Trobo que hi tenim una certa obligació, si ja ho diu la dita. Si vols estar ben servit, fes-te tu mateix al llit. Perquè després, a l'hora de la veritat, si tu no t'espaviles, ves qui vetllarà pels teus drets. I llavors ve allò, eh? Allò d'ai, pobreta de mi, ai, que desgraciadeta sóc, que ja... Quieta, que desgraciada sóc! Fill! Pobre de mi! Però què li passa? Que és un pendó, que és una qualsevol... Que és la vergonya de la casa. Ai, però què ha passat? Que què ha passat? Doncs que ha fet Pasqua abans de Rams. Ara no se'n diu res de Pasqua ni de Rams. Ara es diu casar-se de penalti. Casar-se? Que no saps que m'ha sortit amb l'estirabot que no pot assegurar qui és el pare? Ah, no? Ai, caram. Doncs, pel que jo sé, aquestes coses no es poden fer enviant un anònim. Sí, sí, anònim. El que passa és que no es vol casar. Vol ser una mare soltera. Que romàntic. Sense lligams ni paparams, que divertit fer Pasqua abans de Rams. Potser tindrem molt de trasbals si omplim la casa de fills naturals. Si el pare ho sap, m'obrirà el cap, més val que tingui a punt l'esparadrap. T'han d'estudiar, t'han de llegir, perquè ara em facis un pitafi així. No està ben vista la reproducció, sense control ni planificació. T'has de casar. No em vull casar. T'has de casar. No em vull casar. L'entrada del progenitor potser s'animi la funció. Em sembla que aquí hi ha mullader, se senten els crits des del carrer. Digueu-me què significa aquest fandango humà. Diner, ningú no diu res, ningú no es mou, però abans he sentit molt d'enrenou. No dissimuleu, perquè m'ensumo que algú d'aquí... M'amagalou. Enric, Enric, un cosinic. Ara te'l dic, ara te'l dic, a veure si arregles tu la... Fer Pasqua abans de Rams.
Teníeu por de no ser ben pagada? Jo sóc un jutge que no miro prim. Quan un desig em crema no t'espera, però no sé fugir com un bergant. Podeu prendre les unces, hostalera. Teniu. Voleu cobrar per endavant? Les unces. I són unces ben daurades. És clar. Fan tanta falta. Fan tant goig. I aquí en veiem tan poques de plegades. Ves per un unça qui no es torna boig. Ui! Ja podeu cantar dalt de les trones. El senyor jutge sap millor cançó. I sap el senyor jutge que hi ha dones que pels diners no tenen mai un no. I com que el senyor jutge és tan amable, ara em surt amb la història dels diners. Vaja, prou, hostalera del diable! Et dic que prou, no em desesperis més! I fixi bé! En aquest front hi ha un rètol que diu perill de mort. Perill de mort? Que no us he vist la galta? Fins aquest punt m'heu de voler encegar? Jo ja sé prou que si una puça salta, salta perquè té ganes de picar. Si sou engorronida i si sou freda, a casa encara en tinc un bé de Déu. No us feu la desmenjada amb la moneda perquè després potser us sabria greu. L'hostalera que té el clatell per jeure i que sap amb quin borni es juga el vi, tal dia com avui em vol fer creure que tragina uns ronyons de paper fi. No vull fer creure res. Tant se me'n dona que s'ho cregui o s'ho empassi, m'és igual. Però ni les cadires d'una estona ni el que ha begut a dintre de l'hostal li donen dret a baves de malícia i a ferir-me amb l'insult. Jo no sóc res. Jo no entenc de sermons ni de justícia, però tinc més vergonya que vostè. Senyor jutge, recordi-ho! Quan venia mig enamoradís i mig llimat, que amb el neguit dels ulls no m'ofenia, hi havia una miqueta de falar que sentir-me mirada i desitjada. Jo podia aguantar-me en el meu lloc, perquè a totes les dones ens agrada saber que tenim pell d'encendre foc. I això és de tu a tu, i ahir si converses. Però aquest pas d'avui tan mal donat, de prendre'm per la carn que es ven a terces i que pot regatejar-se en el mercat, i dir-m'ho com se diu a una desferra, a una qualsevol morta de set, ni vostè ni el més jutge de la terra, ni ningú que respiri té cap dret. Ja sé què pensa, no és cap cosa nova. La glòria és orgullosa, el cap li vull. I jo li dono... tots els sous que roba. A canvi de tres dits del meu orgull. Vostè feia la glòria despitada amb la història que es diu del seu marit, no podrà resistir aquesta vegada. I amb poques penes que seré profit. I jo li contaré que s'equivoca. Que si el marit treix la meva sang, ningú em pren l'escalfor d'aquesta boca. Ni amb diners, ni per força, ni de franc. No tot és coloraina de baladres, senyor jutge. No tot està podrit. I en un hostal, si un cop hi passen lladres, no acaben de robar-hi el bon sentit. Vostè serà molt viu, tant com la tinya. Però a la cuina no s'hi pela gat. Si li han dit que Ripoll és una vinya, senyor jutge, a vostè l'han enganyat. Si li han dit que hi ha dones com mosteles que es deixen festejar pel primer boc. A millor banda, pot parar les teles, perquè d'aquestes dones jo no en sóc. L'espectador, quan s'entusiasma amb una obra, pensa que allò que veu té un batec de cosa viscuda. I per això s'entusiasma. Però és que l'espectador sofreix un engany. El diví engany de la poesia. I aquest engany, producte del cervell de l'artista, té una vida i una veritat més profundes que les que tenen les coses viscudes. Si hi ha una cosa difícil de realitzar, si hi ha una lluita seriosa en la vida de les lletres, creieu-me que aquesta cosa difícil i aquesta lluita es troben en el teatre. I és per això, precisament, que atrau i fascina. Perquè el teatre és cosa de baralla i d'ambició. Cosa, en definitiva, humaníssima. Ho veuen, pobret. Tot aquest posat és perquè la dona li fa el sal. Oi que sí? Que no la sap aquella dita que fa... Si la dona em fa el sal, que jo no ho sàpiga. Si jo ho sé, que no ho sàpiga ningú. I si ho sap tothom, que jo em quedi tan fresc. Eh? Va, home, reaccioni, no s'ho prengui així. No sap aquell vers que diu...
boca besada no perd la fortuna, ans la renova, tal com fa la lluna. Capítols empeny. Em fa una paneta que va. Feia goig tot això, oi que sí? Llàstima del color. No, nosaltres ja n'hi hem posat de color, oi? Però se'ns ha destenyit. Ens ha quedat de gos com fuig. Però és igual, a mi no m'agraden les despedides tristes, no m'agraden gens, m'agrada despedir-me a pensar que ja hi tornarem de parella en parella, allò que es diu, que sí? Recordem coses d'algun dia que ens ho hem passat molt bé. Us en recordeu d'aquell dia que vam fer una sinfonia? Fem aquella! Ja veig que teniu ganes de treballar! Que teniu ganes de treballar? Doncs va, som-hi, som-hi, una que treballeu, ja sé que se'n recordeu. Va, mestre, l'amunt, l'amunt, que no dic ara! En ple passeig de Gràcia, me l'he trobat. Era un municipal engalanat. Duia sobre el barret un gran plomall. I entre mig de les cames deia un gran... Ah, ja estan ensenyats. Un cavall, ah! I llavors ell m'ha mirat. Quin coll, Mira, això es té o no es té, tu? I puig al seu costat. Així m'ha convidat. I pujo. Sí! M'hi enfilo. Sí! I munto. Sí! Amunt. Home de Déu, no tinguis por. El nou dia serà breu i fa calor. Ja sona el despertador, que és el teu amic millor. Obre els ulls, home de Déu, no tinguis por. El carrer sense dubtar, que ja és hora de pencar. Au, no et perdis el sarau. El sarau, au! Ara sí que s'acaba. No, per res, no. Mira que em poso la cosa aquesta.
Que és bufó, eh? Ara sí que hem acabat, perquè, esclar, aquí una hora o altra hem de tancar, entens? També ens traurien. Ara sí que va de veres. Acabem, eh? Ai, tu! Fins aviat! Bye, goodbye.